Benvinguts a un nou capítol de Montecasino, un podcast on analitzem la vida professional dels nostres convidats. Dir-vos, benvinguda audiència, que aquest podcast el vam iniciar amb l'objectiu de presentar-vos feines diferents, feines estranyes i curioses, no? Sobretot per incentivar la gent jove a que provessin noves carreres professionals. Avui, 5è capítol, i ja tirem de tòpics. Avui fem un acte de desmotivació a la gent jove perquè us portem un convidat molt especial que no va deixar els estudis, però sí que ha dedicat una vida professional enfocada en l'esport. Avui, com sempre, m'acompanyen els meus amics i bons companys de viatge, com són a la meva esquerra en Víctor Huc, en Néstor i en Martin. Molt bona nit. Bona nit, companys. Bona nit. Jo no sabia que incitàvem els joves a treballar, per això. Sí, no sabíem que fèiem el podcast amb aquesta intenció. Sí, és aquesta la temàtica, no? Que puguin escollir després ja... Sí, exacte. Martín, gràcies per fer un gran esforç per arribar, no ha arribat com sempre a les prebirres, no? Al pre-show, però bueno, el show ha arribat i gràcies per fer l'esforç de venir ràpidament de la teva feina. El nostre convidat d'avui és un futbolista professional. Juga a la primera divisió espanyola. No obstant, a diferència del que podria pensar la gran majoria de gent, no practica l'esport més jugat del planeta. Aquell que li permetria ingressar milions d'euros i conèixer sobretot alguna de les ciutats i camps més emblemàtics a nivell nacional, com serien Bilbao amb Sant Mamés, o Sevilla amb el Sánchez Pizjuán, o Madrid, no? Inclús amb el Bernabéu. No, ell té l'infortuni que ha de visitar camps que es troben a Torrejón de Ardoz, a Valdepeñas o el del seu propi equip, no? Cada 15 dies a Santa Coloma de Gramenet. I probablement, estem pràcticament segurs, és que cobra una vintena part del que guanya el jugador més mal pagat de l'Almeria, per exemple, no? Això m'ha portat a entendre que potser amb el futbol no era suficient, no? I que per això potser havia de tenir algun side project, alguna feina addicional. I entrant al seu LinkedIn he vist que treballa dintre de Homa, i també dintre de l'agència de representació de Proneo Sports, no? Cosa que m'ha sorprès. Tot i això, ha creat un dels esdeveniments més importants de la faràndula padelera, com és el prestigiós torneig d'Esfèric, on el nostre tertulià Néstor es cola any rere any He pagat, els últims cops he pagat. sense pagar ni un euro. Espero que estiguis animat a pesar de la debacle del Barça i a la Champions, que és el teu equip del cor, i pensa que la derrota del Barça d'ahir no és tan dura com la que vas viure presencialment al camp del Liverpool el 2019, 4-0. Amb tots nosaltres, Oriol Santos. Què tal? Bé, encantat de ser aquí i d'escoltar totes les veritats que has dit. Amb tantes coses, tants pobles de merda on ens toquen a jugar. Sí, us toquen anar a pobles de merda? Dels que has dit. Torrejón de Ardoz, mira, al final estàs a prop de Madrid, encara et cau més o menys bé, però Valdepeñas... Ja us explicaré després l'anècdota de Valdepeñas, però Manzanares, vull dir, pobles petitíssims. És que avui m'estava repassant una mica el llistat d'equips de primera i és que no hi ha ningú... Sí, jo també ho vaig mirar i molt loco, Sí. A part, com hi ha molts... Clar, al final és un esport minoritari i per sobreviure molts clubs busquen patrocinadors i molts tenen el nom del patrocinador, llavors és com que li treu prestigi també al... Clar, encara més, al final, Manzanares per si sol, però queso se li da algo a Manzanares, dius, què collons és aquesta merda? Saps? És que són patrocinadors molt industrials, eh? Molt. No és un Spotify. El nostre el primer, o sigui... Clar, de Santa Coloma... Però què és Indústries? És l'empresa del president. Hòstia, té una empresa de peces metal·lúrgiques per automòbils i el tio fica la pasta... És un hobby que té. Hòstia, és curiós, I fica tota la pasta allà. Molt bé. Doncs, si us sembla, passarem a la primera part del podcast, que és una mica un cara a cara ràpid, on et plantegem una sèrie de preguntetes ràpides i ens has de contestar amb la major brevetat possible. Aquesta part l'acostumem a posar-la en format reel. El meu company d'edició, Víctor Huc, l'utilitza molt per posar-la als reels, així que comencem. Perfecte. Nom de la teva posició. Si et sembla, l'encarem en la part de... O sigui, he vist que tens altres professions... Futbol sala, no? Sí, l'encarem en aquesta part, no? Per resumir una mica. Perfecte. Nom de la teva posició. A la tanca. A la tanca, ok. Nom de l'empresa per la qual treballes. Indústries Garcia. Et paguen... Sí. Tens una nòmina. Tot no et paguen nòmina. amb sobrecito. No, tot nòmina, per sort. Ok. Quin és el teu ritual o superstició abans d'entrar a la pista? No tinc Cap, eh? Aquí se't cau un mite. Vale. Tens algun apodo graciós que t'hagin posat els companys d'equip?
Soc un tio de constitució prima, sempre he sigut molt primer en general, m'han dit huesitos, bueno, mil històries Huesitos, relacionades amb el meu pes, tots els que et puguis imaginar. Vale. Sí, Full d'aquest body estil. shaming. Sí, exacte. Sí. Indústries bé. García. A part del futbol, tens estudis i si en tens, quin és el teu centre formatiu? Sí, jo vaig estudiar periodisme i comunicació a Blanquerna. Vale, i ho vas acabar. Sí. Vale, mira, Néstor, és dels teus. Encarna. Estàs... Sí. I d'acabar carreres. Periodista o no? En què no? No, jo nutricionista. Ah, molt bé. Què n'opines de Blanquerna? Tens una bona opinió? O... Bé, bastant bé. Sí? Bastant bé. A veure, a mi no em van posar moltes facilitats, també és veritat, perquè jo en aquella època estava al Barça i al ser una carrera de lletres, que no té res a veure com amb l'esport de si fas cafè o alguna cosa, tinc molts amics que ho han fet i es dediquen a això i sí que han tingut moltes facilitats, Sí. però a mi em van posar més pegues que facilitats. O sigui, al final m'ho vaig poder treure i amb justificants del club i de la lliga doncs vaig anar fent, però no Sobretot va ser... per absències, entenc, que Clar. havies d'anar a classes obligatòries que no hi podies anar Sí, i... Clar, sobretot els divendres, nosaltres viatgem quasi sempre quan juguem fora, llavors els divendres no anava quasi mai Vale. i... No, els divendres... No va ningú, no? No va ningú, no? No tenies com un estatus d'esportista d'elit? Que això És que el problema és que el futbol sala no és un esport reconegut com a professional. Hòstia. Hòstia. Està en un vacío legal que no està reconegut com a professional, llavors no pots tenir com... Fins que no vaig a la selecció sub-21, que llavors sí que et donen de la Federació Espanyola amb el Consejo Superior de Deportes i tal, et donen un justificant, que allà sí que llavors ja et serveix. Fins que no vaig anar, que això ja era tercer de carrera o així, estàs com al límit. Com estava al Barça, doncs molts cops m'ajudaven, perquè el Barça té un conveni amb Blanquerna i tal, però Hòstia, és no era curiós. fàcil. Sí. I quants anys portes jugant a futbol professionalment? 8. 8 anys 8 ja. anys. Sí, ja estàs en la franja dels veteranos, no? Sí, de l'equip, sí. A part som un equip molt jove i estic allà... Sí, Porto tot. 6 aquí, més 2 a segona divisió, 8. On vas començar a jugar? Jo vaig començar al col·le. Vaig començar quan tenia 6 o 7 anys i després, quan era cadet, vaig fitxar per les Corts, que vaig estar 4, i ja vaig anar al Barça, a sènior de primer. Vale. Què et fa decantar-te pel futbol sala i no pel futbol 11? Sempre havia... O sigui, quan vaig començar a jugar era perquè al col·le jugàvem tots. O sigui, en el meu col·le hi havia bastanta tradició de jugar i em va agradar molt i vaig seguir jugant sempre. Quan vaig fer el canvi de 6è a primer d'ESO, que el club com desapareixia, vaig anar a entrenar amb el CP de Sarrià, però no vaig tocar la bola. Res, vaig córrer per seguir la pilota i vaig dir, no, aquí no torno. No, I eres molt bo jugant a futbol sala quan eres jove, petit? O sigui, eres el millor de l'equip o hi havia jugadors millors? A veure, era bo, evidentment, però no era... O sigui, no destacava molt. O sigui, teníem un equip que era bastant bons, feia molts gols, però era un equip que en general com guanyàvem sempre les lligues del Consell com de Barcelona, ens vam federar, vam guanyar la lliga, i després hi va haver un moment com que ja al final, clar, estàvem amb els amics del col·le i ja no hi havia un nivell que ja no arribàvem. He de dir que jo he jugat amb ell a alguna patxangueta, a futsal, i... Que has tirat un cany. Ah, sí, algun canyo... Sí, segur que sí. Algun canyo caigut. Ets porter, Sí. Sí, segur. Exacte. Alguna cantada, no? Sí, si us sembla, acabo amb les últimes dues preguntes abans de passar més a la tertúlia. Quin famós t'agradaria conèixer relacionat amb el... Entenc que bona part els coneixes, no? Però relacionat amb el futbol, no? Algú que idealitzis. Jo crec que Pep Guardiola, segurament. Sí, Perquè Marc Carmona no era de l'escola de Pep Guardiola? No. No, No, és que el futbol sala és molt més accessible. O sigui, al final he tingut ja contacte amb pràcticament tothom. Ja. O sigui que sigui relativament conegut o he jugat en contra i al final no et mires tant quan estàs Està dins clar. de l'esport, saps? O sigui, quan els veus més lluny, com el futbol, en aquest cas, doncs Guardiola és un tio admirat perquè el veus molt lluny. Potser després el coneixes i dius, uau, Sí, no és val un- la pena. Però... Ok. I l'última? Així com Gary Medel va respondre a la pregunta de què series en cas de no ser futbolista, el tio va respondre que seria narcotraficant. Tu què series en cas de no ser futbolista professional i tinguessis, perquè ara entrarem, tens altres feines, però si tinguessis tot el temps al món... Pots respondre narcotraficant també, si vols. Estaria bé. Hòstia, no ho sé, jo crec que relacionat amb el món de la comunicació i l'empresa. Sí? Sí, no sé exactament el què. Relacionat amb els teus estudis, entenc. Sí, una mica. No periodista com a tal, perquè crec que no és el meu forat exacte, però sí que relacionat amb la comunicació d'empresa. Ok. Vale.
Doncs fins aquí, companys, us dono pas a la tertúlia que li vulgueu preguntar al nostre convidat d'avui. Quan eres petit, tenies ídols del món del futbol sala? O sigui, tu ja et projectaves... Wilde. Fuà, Wilde, encara juga, Encara juga? 48 anys. És que jo sóc una mica fan de tots els esports i conec bastants jugadors, Sí. llavors, hòstia... Ricardinho? Ricardinho, però Ricardinho sí que jo vaig coincidir amb ell. Ja al final de la seva carrera, però quan era petit no tenia, és que no el seguia. Ricardinho està a Indonèsia, no? Ara jugant o Tailàndia. Ara ha tornat i està jugant a Letònia. Letònia. Letònia o Lituània, algun país raro. Perquè teniu la tradició de canviar-vos la samarreta o no hi ha No. pressupost? Sí, no, ja, si tenim una o dos. Sí? Per tot l'any? Sí, sí. Hòstia, I ara últimament hem millorat, però els últims anys teníem una o així. I el Barça creus que en té més? Sí, Sí. el Barça segur. Les que vulgui. Sí, no les que vulgui, però moltes més que nosaltres. Nosaltres jo crec que tenim 3 i 3. 3 de la primera i 3 de la segona. Us la renten, no? Sí. Home, és que... No sabia. No, Home, les de jugar sí, sempre. Entreno fins aquest any, ens ho rentàvem nosaltres. Hòstia. És que clar, Bastant ens ho renten, Sí, sí, el nostre equip de tercera catalana Sí, ens ho sí? renten. Imagina't. Sí. És que comparar futbol i futbol sala sempre em fa mal, Quan ho comparem. Però és- clar, Sí, això ho tocarem. Sí, no? Sí, tu tens idea de quin és el pressupost aproximat que pot tenir un Indústries o un Barça? Bueno, Barça és a part. Barça el sí. futbol sala és a part. Jo crec que el nostre club de tenir uns 700.000... 700.000 per 600.000. per tot l'equip, tot l'estaff, desplaçaments, etcètera. Àrbitres... Sí, Parlant de desplaçaments, quan dius que te'n vas a Torrejón d'Ardoz, aneu Ah, en autocar. sí. No n'agafeu l'AVE ni... AVE i avió és a Galícia i Andalusia, que per sort almenys podem fer aquests viatges bé. Hi Ja. ha molts equips de primera, com el Pozo, per exemple, que és dels més coneguts, que viatgen bus a tot arreu. Sí, o juntant un cotxe 4, La Blacara. BlaBlaCar I feu nit allà o...? Depèn. O sigui, quan viatgem moltes hores en bus, sí que fem nit el dia abans i després tornem durant la nit. Llavors arribes aquí a les 6 del matí o així. Hòstia, Sí. està bé. I a tu, a quina hora entreneu? És a dir, entrenes pel matí, Nosaltres entenc. entrenem ara a les 12:15, però perquè vegis en plan com és que abans hi ha uns avis, com de l'Ajuntament de Santa Coloma, que fan activitats a la pista, nosaltres entrenem i no podem entrenar abans. Llavors ells estan com de 9 a 12 i quan deixen la pista entrem. Ah, per Sí, què? això és el futbol sala també. Hòstia, és que és bèstia perquè potser els avis paguen més que vosaltres a aquella hora, no? No, jo crec que directament no paguen, perquè és algú públic Ah, de vale. l'Ajuntament. Són Vale, activitats, van allà, fan 4 estiraments, que està molt bé per la gent gran, al final, però... Sí, la pista és municipal, Sí, no sí. és del propietari. És nostre. Sí, nosaltres entrenem, però també entrenen altres equips de Santa Coloma, a les tardes. Hòstia, és I bèstia. entrenar a les 12:15 és molt difícil tenir una feina normal, no? A part. Sí. Bueno, a veure, és que la majoria de jugadors del nostre equip es dediquen únicament al futbol sala. O sigui, amb el sou et pots viure. De la gran majoria dels que juguem pots viure. L'únic que, bueno, l'altre és que tinguis inquietuds i com durant el teu temps lliure vulguis aprofitar-lo d'alguna manera. I que al final viuràs només el temps que siguis jugador. Després... Clar, després entrenador, no? No, Tampoc, eh? no, entrenador zero. Però t'hi algú veus, relacionat amb el futbol sala. El futbol sala no crec. És que jo ho veig com un negoci que no té futur. Llavors... Estàs animant molt els joves que volien ser joves de futbol sala. No, avui. o sigui, et pots guanyar bé la vida, realment, te la pots guanyar bé, però jo crec que... Tu és te la un- guanyes bé. Sí. Hi ha molta gent que bueno, guanyes bé la vida a un salari doncs, normal, Sí. que no és un futbolista, òbviament, ni molt menys, ni d'un esportista de primer nivell d'altres esports. Però és la realitat, o sigui, el futbol sala és un esport molt minoritari. Però tu no li veus projecció en el futur al futbol sala perquè creixi? És a dir, Exacte. tu creus que està limitat el creixement? Jo crec que ara mateix bastant limitat. Sí. Sí. Jo sempre el comparo amb el pàdel, perquè al final el pàdel és com el germà petit del tennis. Vale? És veritat, és un bon... I el pàdel és un esport que ha crescut moltíssim. I jo no sé on està el sostre del pàdel encara. Total. Saps? O sigui, ha crescut molt els últims anys i jo veig que pot seguir creixent, que van entrant noves marques, que van entrant com gent amb inquietud, gent amb pasta, amb recursos. El futbol sala és un esport que porta potser 20 anys en el mateix punt. Forma part de la Federació Espanyola de Futbol, no té una federació pròpia. La UEFA doncs, tracta el futbol sala com un esport Sí, però mira minoritari. després la Kings League, vale? Que no és un futbol sala, però és un entremig entre un futbol normal amb un futbol sala, però amb és una unes empresa normes privada, especials. ja- Sí, però bueno, que jo crec que dona la sensació que han muntat un sistema que està... Bueno, que genera interès, no?, per gent jove.
Sí, però també és un altre tipus de públic. Sí, al final Ja. el públic de futbol sala és un públic molt concret. Quillo. Vull dir, bueno, sí, es podria definir així, generalitzant molt, Bueno, podria ser molt així. el públic del futbol normal Sí, sí, també sí, tampoc és quin que lloc, sigui- no? No, està clar. Sí, però el futbol 11 és més obert amb molta gent. Sí. O sigui, jo que, a part, doncs, visc aquí al barri aquest, aquí el futbol sala no existeix pràcticament. Després te'n vas a Santaco i tothom juga a futbol sala. Ja. És com a nivell relativament bo, dic. Pues llavors és raro que no creixi si hi ha tanta gent que hi juga. Ja, però molta gent després es passa al futbol. O sigui, jugar de És com una llicències base, no, el federatives futbol de futbol sala en edats de base està ple. O sigui, n'hi ha moltíssimes. Però clar, hi ha molta gent que es va abandonar. Bueno, i en sèniors també, però al final és com vaig a jugar amb els col·legues. Que és el que fa tot. Sí. I abans de passar a que ens expliquis una mica quines són també les teves inquietuds, no? I per què estàs fent en aquestes empreses que hem mencionat abans, de Homa i l'agència de representació, tens alguna anècdota així que ens puguis explicar de vestuari o amb entrenadors, no? O amb la selecció espanyola del sub-21 quan vas anar, no? Que ens puguis compartir, no sé, perquè ens fem una idea, perquè al final quan tu veus una persona que es dedica professionalment a l'esport, doncs, no sé, potser perquè associem un nivell de vida doncs, més elevat, no? Com pensem en els jugadors del Barça, etc. Alguna anècdota relacionada amb el que deies abans, no? Que pensem, per veure'ns la realitat del futbol sala on està, no? No, o sigui, exactament en aquest sentit, no ho sé, o sigui, al final són... O sigui, el futbol sala és que és un esport molt minoritari, el que us deia, per exemple, entrenar després dels avis, jo crec que ho defineix molt, el rentar-nos la Això et roba. toca, Clar, però això, molt clar, nosaltres arribem mitja hora abans perquè està... O sigui, a nivell de règim intern hem d'estar mitja hora abans i clar, estàs esperant a que surtin els avis de la pista quan s'estan movent a 1 per hora. Què dius? Tu ets esportista professional i et trobes en aquesta situació. Us podeu dutxar després dels entrenos? Sí, això sí. Això sí. No, és veritat, Ara unes restriccions... No, nosaltres no. No Amb la sequera. nosaltres Després encara del ho partit entenem. sí, però després dels entrenos no es És pot. veritat. Nosaltres encara ho entenem. Hòstia, Però quina jo, per sort. exemple, jo ara que m'estic recuperant de la lesió, És veritat que estàs lesionat. clar, jo em recupero perquè us feu una idea, o sigui, no sé si tu has vingut algun cop al pavelló. Sí. Hi ha darrere una porteria, hi ha com una grada, i hi ha com entre la grada i com si diguéssim la pista, hi ha potser 2-3 metres. Sí. I clar, jo tots els exercicis que els faig allà. O sigui, de Ja recuperació. que tens... No teniu, per exemple, un gimnàs. No tenim un gimnàs extern, però clar, està 10 minuts caminant. Ja. Que hi ha dies que potser no puc anar perquè si només hi ha un fisio no em pot acompanyar el fisio i deixar tirat a l'equip. Clar. Vull dir que al final la gent que treballa també és just a nivell de personal, Mhm. com les condicions són les que són. Quin Està clar. staff teniu? Tenim primer entrenador, segon entrenador, que també és el preparador físic, tenim delegat, tenim utillero i tenim Som-hi. 2 fisios. L'únic que, bueno, es van intercanviant durant la setmana. En pràctiques, els fisios o no? No, també hi ha de pràctiques, però aquests no, Vale, vale. aquests no No, és que és toquen. molt habitual que en els equips hi hagin fisios en pràctiques que no tenen ni puta No, idea no. de res. O sigui, n'hi ha que venen, Sí, però aquests, a mi Sí. ara, com estic, no em toquen, de moment. No, No. Vale. Això és que estàs fotut. Mm. I a nivell... Perdó, t'he tallat, no vas a dir... No, jo volia fer una pregunta, una comparació amb el futbol 11, que sé que no t'agraden, però nosaltres al futbol 11, i havent jugat quan érem més petits a categories altes, hem vist baralles de tot tipus, insults, als pares... Això també passa al futbol sala? Sí. Sí? El futbol sala de divisions, el que és segona B, que és la primera on hi ha nivell, realment, bueno, cada jornada sempre passa alguna cosa. O sigui, Sí. des de presidents que baixen a la pista i peguen a l'àrbitre. Què Hi ha un dius? equip que és la Barceloneta, segona B, que és show cada cap de setmana. Sí. Sí, és molt show. Sempre passa alguna cosa, els entrenadors pugen a la grada... Recordo l'any passat crec que va ser un partit a Canet, que batalla campal... Hòstia. Perquè Eh, quan públic hi ha en un partit de futbol sala? Depèn. A veure, amb nosaltres... Teniu massa social, entenc, i socis. Sí, hi ha socis. El pavelló jo crec que té unes 1.500, 1.600 localitats. I a veure, s'omple contra el Barça. Aquest any es va omplir molt, potser hi havia 2.000, o sigui, més de l'aforo, però normalment potser hi ha 1.000 de mitjana, jo crec. Després hi ha molts camps d'Espanya que està molt ple, O sigui, com hi ha molts pobles, al final... Santaco té el futbol 11, que també no sé quina divisió està, però relativament crec que està... Van tindre un problema bastant heavy de pasta. Bueno, que es van arruïnar, no? Sí, I van van tornar a arruïnar. fundar el club. Jo estava allà. Sí? Es van arruïnar,
va vindre, ho va comprar un tio, tio no? privat, li va canviar el nom, va comprar les categories És veritat. i després es veu que l'Ajuntament o no sé què va intentar tornar a fundar el club des de zero canviant-li el nom. Ara es diu Fundació Gramenet. Sí, alguna així. Ah, és veritat, sí. És a dir, que són zero nobles al futbol sala i això sí que ho tenen en comú, no? Sí, això és igual que el futbol. Això és igual. Passa el mateix. Està clar. I escolta'm, a nivell... Perquè les teves altres feines amb Homa, entenc que a tu Homa et representa? D'alguna manera et dona Bueno, material? jo jugo amb Homa, sí. O sigui, és la marca que em vesteix, per dir-ho d'alguna manera. Et vesteix per un costat i per l'altre tu li cobres pasta per fer què? Sí, una mica de comunicació. Ajudant en comunicació de futbol sala. Però tens un rol definit allà. Sí. Vale. O sigui, estic portant el que és com les xarxes socials, sobretot d'Instagram, de futbol sala. Vale. Que Homa dins de futbol sala és, jo crec que la número 1 La número del 1. món. I Múnich? Múnich, Espanya és de les més potents, però fora d'Espanya no té mercat, quasi. Vale. Homa és espanyola, no? Sí. Pot ser que el Pedro Sánchez portés una jaqueta Homa al Foro de Davos? Hòstia, pot ser. Hòstia. Ara m'has pillat Sí, molt tu heavy, creus? però... T'anava a dir si havies tingut alguna a veure o... No, que va. És que és gran, eh? O sigui, Homa té unes oficines bastant grans a Toledo i com que té tenis, pàdel... O sigui, pàdel crec que és el calçat oficial, diria, del del Premier. Sí. I també té bastanta gent treballant. Tiene unes meves oficines encara, però té bastanta penya. I això és la part de comunicació de la marca, però després també he vist que tens la part de representació de jugadors. Sí, perquè Proneo Sports és l'agència que sí que em porta a mi. Vale? També, eh? Clar, jo he aprofitat una mica ja Sí. per... Com funciona això de l'agència? Vull dir, ells de veritat fan una feina activa movent-te? Tu, per exemple, que no t'has mogut de club en els últims 6 anys, Sí, en què t'ajuden? clar, depèn molt del perfil de jugador. O sigui, jo he tingut molt clar sempre que aquí estava molt bé i a mi si no m'arribava una oferta molt bona de fora jo no marxaria. Ja. Clar, pensa que sobretot amb el mercat sud-americà portar-los a Europa per ells és un putazo. Ja. O sigui, per condicions econòmiques, per oportunitats professionals a nivell d'esport. Clar. I aquests sí que els és igual jugar aquí o jugar pues, a Burela, que és un poble de Galícia que viuen Clar. 4 pescadors. Saps? Els és igual. Llavors Està aquí, clar. amb aquests sí que aprofiten i Sí, Clar, també. està clar. Està clar. és com un win-win. Molt bé. Tots els jugadors de primera cobren? Sí. I tots estan representats? Representats, això ja depèn de cadascú. Elecció personal. Sí, a l'acció personal jo crec que el 95% sí. Després hi ha alguns que representen ells mateixos. No, Saps el per què? pare, potser, o el... Sí, que també passa exacte. al futbol. Sí, el futbol sala passa el mateix, però la majoria sí que estan representats. Tio, i què se n'ha fet de... És que abans t'ho preguntava, però els mítics emblemàtics de futbol sala, jugadors rotllo Wilde, aquesta penya, això després segueixen vinculats al món del futbol sala, es fan entrenadors? És a dir, la gent normal Sí, que, hi ha molts per exemple, sí. del teu equip, ells aspiren a ser entrenadors o directors esportius? Clar, depèn. Jo, per exemple, vaig jugar amb el Cristian, un porter del Barça mític, Vale. no sé si alguns sabreu qui és. Sí. Jo vaig jugar el meu primer any a Santa Coloma, ell era l'any que es va retirar, i aquest tio havia sigut... O sigui, amb el Barça havia guanyat Champions, Mundials Tot. amb Espanya, Eurocopes, tot. I es va retirar i va començar a treballar al metro, tio. Hòstia. Fent com, no sé si era obres o conductor de metro... No, clar, perquè al final entenc que ella ha de seguir portant un sou a casa, no? Clar, crec que tenia 2 fills. Bueno, és també el camí que escull cadascú. Ell, suposo que si havia estalviat una mica, jugant a clubs com el Barça, crec que havia ajudat al Benfica, o sigui, que Ja. dona per estalviar bé i Que guanyar potser molta era- pasta. Potser era Sí, clar, Gastón. quan ja jugues al Barça estem parlant de sous ja molt més bèsties. O sigui, sous Ja. quasi de futbolista de futbol 11. Però Però, i tu veus, rotllo, gent del teu equip que es pensa que són professionals i malgasten diners molt per sobre les seves possibilitats? És a dir, que es creuen Sí. més estrelles del que en realitat són? sí, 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 això passa. Però jo crec que passa a tots... Rotllo arriben amb el Mercedacos allà a l'entreno. No, o sigui, I Mercedes tu vas no, en perquè... metro. Mercedes no, perquè no et dona per comprar-te un Mercedes. I típic necessari Louis Vuitton sí, sota el braç. aquestes coses, sí. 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 I tu penses, hòstia. Bueno, jo penso, jo aquests... Potser sí, no ho saps mai, saps? Però jo penso, bueno, jo per gastar-me, no sé què val això, però per gastar-me 1.000 euros amb això, doncs no m'ho gasto. Saps? Sí, sí. No vull aparentar més del que hi ha. Clar, però no, o sigui, no estàs en aquests nivells salarials com per, no? Clar, per un futbolista del Barça de futbol 11 comprar-se un SL Louis Vuitton... Res.
Sí, sí, està Xatarra. clar. Xatarra. Però és curiós, no?, com hi ha gent que... És a dir, potser és... Bueno, però això passa a tot arreu. Clar, jo crec que deu passar. Sí. Hosti, jo a la meva feina no arriba ningú. Bo, però perquè el perfil de futbolista és diferent al d'una Ja. persona d'oficina. I el hate a les xarxes socials, el pateixes? O com és un esport minoritari, no tant? Sí, o sigui, jo no, perquè no m'he trobat en la situació. Al final nosaltres... T'increpen els seguidors quan fas un mal partit? Perquè en fas, company? Normalment no. O sigui, normalment no. Ja et dic, també tenim, o sigui, nosaltres de hooligans tenim a 10 o 15 Ja. que estan allà animant i jo crec que la gent quan se'n va al pavelló s'oblida. Ja. Però en altres clubs sí que ho veig. O sigui, hi ha clubs on l'afició sí que és molt més hooligan. Jo que sé, Jaén té un pavelló de 6.000 localitats, l'omplen cada cap de setmana i allà sí que quan perden o aquest any que anaven en descens, al principi de la Lliga, els hi queden pals. Hi ha pressió, no? Sí, sí. Ja. I el senyor García financia els hooligans? Jo crec que sí. O sigui, jo crec Els que... hi deu pagar jo crec les que birres. No paguen abonos. I Les birres i la coca. Jo crec que algú els deu pagar. Sí. O els desplaçaments, algun cop que han vingut, alguna Final Four que m'ha arribat o alguna cosa, jo crec que això ho deu pagar el club. Jo tinc un dubte, segurament te l'hauran fet algun cop, és si el Madrid obrís la secció de futbol sala i tu faries un molt bon contracte, Jo no. marxaries al Madrid? No. No? No. No. Tens A claríssim. part, ahir teníem aquesta conversa al vestidor, justament, no sé amb qui era, Tots que sí, no? hi havia alguns que deien que sí, perquè estaven parlant de que jugava al Barça, i jo, jo és que el Madrid no m'aniria ni... És que jo sempre tinc la teoria que si et vol el Madrid, no sé si et voldrà el Barça, però et voldrà algú que et pagarà bastant bé, també. Sí. Saps? Ja. Sí, però potser no hi ha moltes més opcions que Barça. I a nivell professional, hòstia, el Madrid pot ser... Jo no aniria al Madrid, tio. No, eh? Ni per 3 milions per temporada. No. Tu, Fabià, com a porter, sens dubte. Jo, el que millor em pagui, m'hi vaig. I si em regalen un lomo queso al final del partit, ja amb això és suficient, saps? I, ara I 4 birres, eh? Sí, A nivell de dieta us controlen algú? Sí, una mica. Si ens pesem, nosaltres ens pesem 2 cops per setmana. Hòstia, una Hòstia, mica no és una mica, és bastant. Això sí. Bueno, sí. I arriba sí, el sí. típic... O sigui, no tenim nutricionista aquest any, va haver un any que sí que el teníem, però el club És se'l la va teva, carregar. Néstor, és la teva. Vols entrar o no? 100 euros i un lomo queso. Perquè et descuidis. El convideu aquí. Però a vegades arriba el típic passat Nadal i això, que potser és professional, però Sí. potser no estan tan a sobre i dius, hòstia, Wilde, com t'has fotut amb els torrons, nano. T'agrada Wilde, eh? És que Wilde era prototip de zero pinta de futbolista. exacte. Molt calvo, amb 20 Posarem una foto de Wilde, perquè és que és... Sí, molt poc cabell, Però és que ara està igual. però molt bo, Molt bo, boníssim. boníssim. Dels millors jugadors que hi ha hagut en el futbol Sí. sala mai. Mai no sé. Entrarem. Vale. Jo crec que sí. Golejadors, top 10 segurament, de Veus? millors de la història. Mira, imagina't. I quins equips paguen més o són més famosos a Europa? O... Està el Barça, l'Sporting de Portugal, Sí? el Benfica, que són com els 3 clubs. I el Pozo, no? El Pozo paga bastant bé. A l'Inter ja no existeix, no? Sí, l'Inter Sí. existeix, però ara, com que el José María García està una mica gran ja... Que és el Presi. El Presi, que García. era el periodista mític. Del... Ja ves. Ah, Sí. Xema. El que li fotia a Chicha Florentino, no? Sí, ja ens cau una mica lluny, però és aquest. I ara, no sé si estan els seus fills, no sé qui hi ha exactament allà, però han reduït molt el pressupost. Ara estan fitxant a tot d'espanyols, pràcticament. Ara aquest any crec que van... Espanyols, ho dius vuitens. com una mica... Sí. Bueno, vull dir que no estan fitxant a cracs de fora. Abans era més aquest Sí, prototip, el Barça no? està ple de brasilers. Al vostre equip teniu gent de fora? Nosaltres tenim un argentí, un japonès... Japonès? Sí. Ito com a Shuki? Un Cubo. japonès. I com Hòstia. Oh, ara, de fet, està... Entén el castellà, el Sí, japonès? perquè és japonès-brasiler. Crec que els seus pares són brasilers, no sé quina història. Màgia. I entén el castellà. Sí, té una mica de tot. Per la nit dona joc al tio. Llavors, Sí, península Ibèrica. Sí. Però no està Bueno, i limitat. Rússia. A Rússia, l'únic que a Rússia sí que vas allà i et paguen amb bé bastant. Ah. Sí, és una Tu mica has que vas cobrat a molt amb bé, l'aventura. suposo, abans, o sempre has Jo cobrat... sempre tot bé. Ja l'havia fet, aquesta pregunta, No, Vols apretar? Una bona hisenda aquí. La de Chino, bueno, el Chino és un jugador que juga al Jaén i va anar a la Resistència, Sí. perquè com els broncanos de Jaén va anar i allà davant de tota Espanya va dir que hi cobrava la meitat també. Hòstia, quin animal, eh? I clar, va anar a la... Segueix jugant, Està a Jaén. segueix jugant, eh? Tu, quan t'haurien d'oferir per poder-te anar-te'n a Rússia? No ho sé. No t'ho planteges? Si et venen et diuen 150.000 a l'any i te'n vas a... Petersburgo.
Sí, Sant Petersburgo és maco, Sant Petersburg No, és maco. molt més lluny. De futbol. Bro, Clar, ha de ser un Jaén de Rússia. Ah. Vladivostok o alguna així. Hi ha un bo que està a Sibèria, per exemple. De veus? locos. Clar, És ja, tio, còmode estan allà, a menys tio. 40 tot l'any. No gastes gaire, No, clar, no pots surt sortir de al casa. carrer. Jo tinc alguns espanyols que han estat allà, Sí, dius que no... L'únic que, clar, jo, per exemple, vaig coincidir amb alguns i tornaven amb fajos de bitllets. Allà segur que no tens els avis. Aquí, així en el cos, com Sí, per sí. passar... Hòstia, que bèstia. I de rublos a sobre. Molt bé. Molt bé, jo tocaria una mica lo de l'esfèric, no? sí, T'agrada, sí. Tens ganes, Si vols fer una mica de promo. Sí, clar, home. Sempre. Que aquest any costa el mateix que cada any, que per al Néstor és 0. Euritos per verse, ara que hi ha verse no sé com. Oi, el Fabi que tira les copes i les peces ve demanant. O sigui, No teus el que recordat, t'ha ja, liat però... Se m'ha caigut. Sí, com va començar això del d'esfèric? Pues va començar... Vam fer primer un de futbol sala, fa molts anys, devia ser abans del Covid, que el vam fer amb 4 al principi. Estàvem el Pirata, que és un bé jugant amb mi. Bon nom. Ja el coneixeu. Estàvem ell i jo i 2 més. I després del Covid vam dir, hòstia, hem de fer alguna cosa. Volem fer alguna cosa diferent, perquè el futbol sala, al final, com és la nostra vida, volíem fer alguna cosa a part i que fos Clar. una mica diferent. I vam dir, hòstia, el pàdel, que en aquell moment ja estava començant a pujar, i vam aprofitar com la pandèmia, com el sortia la pandèmia, que tot el món jugava, i vam, bueno, no sé, vam començar a fer tornejos, va funcionar, i sobretot ja a la costa, que ja va ser quan ho vam patar més. Està funcionant bastant, no, ara? Entenc Sí. que quants tornejos esteu fent a l'any, més o Ara menys? fem 10 a l'any, Hòstia, molt fem bé. Feu tornejos de pàdel, de pàdel. perquè jo sóc totalment aliè, mai, Sí, crec que mai he fem anat. tornejos de pàdel amateurs. En plan, bueno... el Diferents Fabi ha vingut, nivells, bueno, no? El Pizarro també. Hi ha diferents nivells, mixta, masculí i femení. No, ja no miris perquè el Néstor no No, juga. el Néstor ha vingut perquè després a la costa, fem a la Costa Brava a l'estiu, i hi ha entrada party, que és només per tragar, llavors és com ve el Néstor. Bueno, No, és que se li dona molt bé. Bueno, dono. Clar, Bien, clar, dono però caliu, això- no? Dona joc i caliu, sí, això segur. Molt bé. Passem a les dues seccions que hem preparat? Sí, tenim temps? Sí, tenim temps. Vale. Néstor, comences tu amb la teva secció? Sí, fica'm el temazo aquest. Vinga, te'l poso. Vale, company. Parlo ja? Sí, ahí ja. Vale. Doncs jo et faré la comparativa entre un jugador d'èlit de futbol sala i un jugador d'èlit de futbol. Llavors, en aquest cas he escollit l'únic jugador de futbol sala que conec, que casualment ets tu, i Sergi Roberto. Et sembla bé la comparativa tu i Sembla Sergi perfecte. Roberto? M'agrada. Que Em pot agradar, em pot He agradar. triat un jugador mig d'un equip bo. Em sembla bé. Llavors, jo t'explicaré una mica el que he pogut recopilar de SR20 i tu em dius, si vols, el teu cas. Sergi Roberto, conegut com a SR20, Sergi Robert, Serginho Roberto o l'Hereu de Reus. És un dels meus companys podcasters, un etern jugador infravalorat. Segons jo, un jugador normalet. Ell té uns ingressos de 417.000 euros al mes, que són 5 milions a l'any, i si no recordo malament es va rebaixar el sou, crec que cobrava 10 milions. Sí, és veritat. Sí, no, la Sí, temporada sí. passada. Diria que... Va fer Ja era hora. un gran esforç. Llavors, té una clàusula de rescissió de 400 milions i té 3 milions de valor de mercat segons Transfer Market. Tu sabries dir-nos el teu valor? Valor de mercat? Ni idea. Ni idea, eh? No tinc ni idea. I t'has deixat una pregunta, no? Ah, sí, clar. Quan cobra Uri Santos? No sé si ho vols dir. Sí, a mi Forquilla. això, aquestes coses... Sí, et dic una forquilla, em sona bastant igual. A veure, de lo que és el futbol sala, podríem dir que estic entre 1.500 i 2.500. Hòstia, està bé. Bueno, doncs el que fa Sergi Roberto en 10 minuts. En 9... Més o menys. Llavors, perquè es vegi la popularitat, Sergi Roberto té 8,2 milions de seguidors a Instagram i tu tens 1.703, que no està mal, almenys és No més està que mal. crec que els que tots Però, tenim Marqui, aquí, no? jo no ho vull, jo no ho vull. Junts, Tu no vols, no? Tu privat i Va decideixes. proporcionar el salari, saps? Més o Clar, menys. clar. Llavors aquí, una mica els horaris, aquí per preguntar-te la teva jornada de dia. Doncs Sergi Roberto, per exemple, es desperta a una mansió a Ciutat Diagonal, on el seu saló destaca per unes tonalitats clares, una decoració minimalista i les cortines i el sofà combinen a la perfecció. On es desperta Oriol Santos? A Gràcia, no està malament. No està mal. Un pis molt lluminós, perquè m'he mudat fa 4 mesos i aquest té molta llum. I visc amb 2 amics. Que Molt bé. Està bé. Segurament Sergi Roberto no viu amb 2 amics. Viu amb la Coran Simanovic, Sí. que tampoc li canvio. I... Ojo! Oh! Declaració d'amor, eh? I això, a Gràcia. Al mig Molt del bé, barri de no Gràcia. està malament. No està malament. Vale, doncs el bo d'en Sergi, després de rentar-se la cara amb aigua solant de cabres, es disposa a esmorzar una mica de
kèfir amb avena, una torreta de pa de sègol amb aguacate i salmó preparat pel seu cuiner personal a la seva meravellosa cuina que disposa d'una illa central i uns tamborets tipus bar perfectes per esmorzar en família. Què esmorza, Uri Santos? Jo esmorzo sempre, des de fa bastants anys, un kiwi, un got de suc del que sigui, això m'és igual, i una torrada amb pavo i una amb formatge. Doncs molt bé. T'ho prepares tu? Hòstia. Sí, sí. Sí, No, li dic al meu company de pis, escolta, em pots preparar això, que em desperto, que ara vinc. Molt bé. Doncs llavors, posteriorment, el nostre protagonista agafa el seu Mercedes classe G AMG, valorat d'uns 250.000 euros, i es dirigeix a la ciutat esportiva Joan Gamper, on, segons Google Maps, des de casa teva té 13 minutets. Quin vehicle té Uri Santos i com es mou ell fins al pavelló Indústries Garcia? Una moto, SH, 125. Bueno, mira, Molt bé, Està sòlid. està bé. Està bé, està bé. Ojo, M'he tirat 4 mesos anant al metro ara per això, Ojo! per la lesió, i ara que ja puc agafar la moto. Et prohibeixen agafar la moto per contracte o esquiar, aquest tipus de coses? Esquiar, sí. O sigui, esports de risc, en teoria, està prohibit. El que és la moto per contracte, aquí no. Vale. Que jo sàpiga, no. Seria molt putada, no? Sí. O sigui, en metro jo des de casa meva trigo 45, en moto trigo 15. Clar. És un bon canvi. A part és que És anem un en bon moto, canvi, és un bon potser canvi. dels 12 jugadors que som, potser 5 o 6 o 7 anem en moto. Sí, sí, fer 45 minutets de metro entre el pavelló. No tenim Esperar pàrquing. esperar els avis que surtin, No, exacte. fa llarga la jornada. T'ha quedat dels avis. Li feia la rehabilitació a un cantonet del camp. No, però saps per què van la majoria en moto, no? És de manual, esport de quillos. Clar. La moto Clar, trucada. Podria saps? ser cotxe tunesat, també. També. Sí, però no hi ha pàrquing. Subwoofer. Has de buscar lloc i has de sortir una hora abans per No, per clar. allà al mig. És un Té el demoni. Viladric, si no, un dia va venir el partit i Ah, venim a la sí? mitja part. Sí. Hòstia, Buscar el artista. lloc. Un cop a la ciutat esportiva, en Serginho Roberto entrena 2 horetes pel matí, i això és més o menys el que he trobat per Google, Entrena 2 horetes pel matí i després pot tenir una sessió de massatge o hidroteràpia. Alguna tarda pot fer alguna sessió tàctica o d'estratègia, és a dir, pot ser que torni a la ciutat esportiva a fer una sessió tàctica o Ho dubto, d'estratègia, amb però en Xavi general ho no. dubto. I la resta de la jornada descansa, és a dir, que viu. Com seria la jornada d'Oriol Santos? Nosaltres entrarem de 12 i quart a 2 i quart. Hem d'estar mitja hora abans i normalment doncs, estàs fins mitja hora més tard. O sigui, això ja són unes 3 horetes. Després dinar, si puc m'estiro un rato, poc rato. No vius malament, tampoc. No. Fem queixar. Però allà no et fan el dinar, entenc, no? Ja... Tornes a casa i te'l fas tu, si no l'has fet. I No hi ha el típic curro una menú. mica a la tarda. Per la O sigui, tarda, potser per home, jo arribo a casa a 3 i a les 4 i 4 i mitja em fico a currar. Fins que em doni la gana, la veritat. Hòstia, bona vida, Molt bé, molt bé. Sí, Però curro pels matins quan em desperto. O sigui, entre que esmorzo i vaig a entreno, curro. Normalment. Vale. Desperto a les 8 Va, i tinc 2 horetes per treballar. Doncs molt bé, company, moltes gràcies per respondre amb les preguntes. Un plaer, un plaer. El Findes també tenc més o menys mateixa rutina, excepte si has de marxar fora, no? Sí. Bueno, clar, si viatgem, Sí, ja canvia tot, ja. perquè molts cops és un... Jugueu dos dies. divendres molts cops. A casa no? juguem divendres sempre, que està de puta mare, perquè tenim els fins Està de... bé. Molt bé. Fora sí que canvia. Molt bé. Passem a l'última secció del meu company Víctor Uc. Perfecte. Jo et faré escollir el millor quinteto de tots els temps del futbol sala. Per fer-ho més fàcil, he buscat 3 opcions. Si tu tens una altra opció que no és cap d'aquestes 3, la pots dir, però intentem que no sigui tot el teu equip d'ara mateix. Vale. A la porteria, jo he buscat Paco Sedano, Javier Amado o el teu amic Miquel Feixes. Paco Sedano. Ens quedem amb... Va, el Miquelet arribarà. Si vol, arribarà. Però... Arribarà, Estàs convençut? Si vol, sí. L'únic que És està de més boig, celebrat. està més boig que... Però si vol, arriba. L'únic que Paco Sedano... Segurament. Solidat. L'únic que Amado crec que és Luis Amado, el que vols dir tu. Segurament. Sí, Llavors aquí... Llavors al directe. Seguim amb la posició de Cierre. Aquí tenim a Quique Bonet, Qui és? Schumacher. Ens ha sortit a internet que jugues de Cierre, per tant, Oriol Santos, tot i que has dit Ala. Sí, pot ser. I Cierre. Sergio Lozano. Quique Bonet. Ens Quique quedem Però amb qui és Quique Bonet? un del Del Pozo. Pozo. De tota la vida. Hòstia, de puta. I Schumacher Era diuen que conegut com Quique, només. Sí. El Schumacher era molt bo, es veu, però... També tenia poc cabell, aquest. Sí, és també. antic, no? Però jo no l'he vist jugar tant, aquest, llavors no et sabria dir. Seguim amb a la derecha.
Tenim a Ricardinho, Manuel Tobias, que entenc que aquest tampoc l'hauràs vist molt, no? No. I el teu amic Pirata Cardona. Ricardinho, aquí... El podia dir pirata, però Però Pirata té cosetes. té cosetes, home, té cosetes, molts anys. Encara també. segueix amb tu, no? Sí, ara? sí. A veure si renova, no? Sí, està allà Està allà negociant fa una crida. A veure, va, Presi, renova, Seguim amb a la izquierda, o a l'esquerra, tenim a Falcao, Diego i Jordi Torres. A veure, és que Falcao tampoc l'he vist, jo et diria Diego. Tio, Falcao Sí. és només highlights, no? A veure, no va jugar mai a Europa, va jugar sempre a Clar. Brasil, que això ja... I Diego té golassos. I Diego... Jo recordo un que van marcar Jordi? a l'últim segon, Sí, no? mític. va Jordi és remuntar. míster, per això. Jordi Torres és el de la Director. base del Barça, ara. Vale. El coordinador de la base. Vale, I Diego, jo com a defensa, és dels pitjors jugadors. O sigui, com... vale. Finalment anem a la posició de pivot i aquí tenim a Paulo Roberto, Ferrao o el tot famós ja Wilde. No, t'has deixat a un, perdona, com es deia aquella? Fernandao. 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 Quin es diu el primer? Pablo Roberto. Paulo Roberto. Jo- O el Pozo, no? També, crec. Sí, Fernandao. jo et diré Ferrao. Ferrao Que també crec són que els és que el he viscut. jugador millor pagat a dia d'avui. Ah, sí? Ferrao, Això el que també ho he cobra, investigat. el que cobra l'any segurament és el pressupost del nostre club sencer. Podeu saber quan? Sí. A internet posava 450.000 euros. Jo crec que més, Sí, podria ser. L'únic que ara se'n va del Barça. No, ja té una edat, no? També. Se'n va a Kazakhstan, a un equip que li paga, suposo que... Molt... A Kazakhstan també hi ha futbol sala bastant. Això t'ho has pensat? A Kazakhstan, segur que no. Allà... I aquest tio, no sé, se'n va allà amb un altre brasiler que els deuen pagar una barbaritat. Sí, I acabem amb l'entrenador. Tenim a Marc Carmona, el teu exentrenador Javi Rodríguez o Jesús Velazco, actual entrenador del Barça. No? Li ha fet mobbing a Javi Rodríguez? Què va, tio? Què va, és impossible amb aquest. Aquest sí que està pirat del cap. Sí? Això, aquest està Uns molt... crits, no? No, es va anar al Clarament. Pozo i va durar bastant poquet. Sí, No? ara l'han fet fora, ara fa res. Sí, això passa. Els místers tenen un punt de tarats, no? Que fa por. Va, aquest era perfil futbol sala al màxim nivell. Vale. Seria Luis Enrique, potser. Sí, que Sí, s'encarava bastant hooligan, s'encarava amb el sí. públic, Sí. Rodes de premsa sempre alguna deixava. incendiari. Sí, va dir que hi havia catalanofòbia, quan és un tio que no parla ni català. I aquest bon pitament. O sigui, show. Marc Carmona. Sí, Sí. Hòstia, molt bé. Pues ja tenim. Molt bé. Pues no sé si, companys, teniu alguna... Oh, a mi m'agradaria que fes una mica de promo, no?, de l'Esfèric. Home, jo sí, jo aprofito, tio. Ja us convido a tots a... El Néstor no cal que el convidis. Gratis, aquest estiu. Tu no pagues mai, no, ja? Pel que diuen. Ah, no, ara ja no. Ara ja. Ara ja és famós. No, a l'estiu, crec que és el fin del 6-7 de juliol, diria, el primer que fem. Oh, i aquest any fem a Menorca, també. 10 d'agost. Desplaçament massiu, 10 d'agost. Ojo, A veure si algú us pilla per allà Molt bé. i allà birres il·limitades. Bueno, i el pàdel lo de menys. Lo de menys. Molt bé. Doncs moltes gràcies, Uri. Gràcies Esperem a que vosaltres. Gràcies. et recuperis de la lesió i tornem a Merci. disfrutar-te al municipal Santa Coloma. Podríem anar un dia, no, a veure'l? Sí. Clar, home, això m'avisa. Fem una Us pancarta. convido, ja sabeu. Amb el carro. Clar. Clar. Molt Donarem bé. temps per això, però... Anirem amb moto. I amb moto, millor. Molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs vinga, ens veiem setmana que ve amb un altre podcast de Monte Casino.